on? Què n'hi ha? La gara surt sisena o setena? La nou. Va. La ve ara, número. Amb la calor que fa... On te va? On va? Pues si te explico lo que te la mando lo meu. Pepsi està eliminada, que està per Kenya. Sí, és com això, però un poc. I que es comencen a preparar els gossos de categoria mini. Els primers gossos de mini seran Taka, Mel, Willy, Tess... Ah, veus, ara sí, eh? Kira i Xena. A pista, Kenya.